i una vegada més gràcies als mitjans de comunicació per assistir en esta convocatòria de roda de premsa que fem des del grup municipal popular. I avui, una vegada més, estem aquí per a denunciar les contrarietats del tripartit que governa a Vinaròs en els diferents temes i que ja és algo habitual el dir una cosa i després fer una altra. Veiem fa pocs dies com tres sindicats de l'Ajuntament de Vinaròs emitien una nota de premsa, un comunicat, denunciant el malestar d'estos tres sindicats en el tripartit del govern de Vinaròs, qui tildaven que eixe tripartit, eixe govern d'esquerres, era insensible i intransigent. Ells mateixos ho diuen, tres sindicats de diferent índole política als quals no se'ls pot tildar de que facin una crítica gratuïta en este tripartit. Denunciaven que este govern d'esquerres, que ells així es nombraven, havia vingut a bé l'incrementar les retribucions d'alts càrrecs de funcionariat i que al mateix temps es negaven a negociar o revisar la situació de la resta de càrrecs de funcionaris. Membres de l'equip de govern que abans s'oposaven a nombraments d'alts càrrecs dins del funcionariat, ara creen eixes places. Eixos membres de l'equip de govern que abans criticaven eixos sous d'alts càrrecs, ara els posen. I el que es ve a dir des dels propis sindicats, almenys és no tindre eixa sensibilitat a l'hora de valorar a tots els funcionaris. Està clar que hi ha una escala dins del funcionariat, però que està regulada legalment, però que la sensibilitat d'aquest govern d'esquerres, el qual s'esperava que sigués molt més donat a negociar en els propis treballadors, se nega a tot això. I el més curiós és que el govern, després d'aquest comunicat, que com bé els dia, de tres sindicats de treballadors de l'Ajuntament, no han dit res de res. I una vegada més s'amaguen davant dels comunicats que no els agraden o que no diuen el que a ells els agrada sentir. I és que una vegada més se'ls veu que no els agrada sentir les veritats, vinguen d'on vinguen, i ja no dels partits que no formen part del govern, sinó inclús dels propis sindicats de treballadors de l'Ajuntament. És una manera d'ocultar els problemes que es viuen dins del propi equip de funcionariat i treballadors de l'Ajuntament i que ells mateixos, l'equip de govern, provoca aquestes diferències que provoca l'equip de govern. Ahir mateix veiem com se celebrava el dia de Santa Rita, el patró dels funcionaris, en més incoherències del tripartit i més contradiccions. Ells mateixos provoquen les divisions dins dels propis funcionaris. Un dia que durant moltes legislatures ha sigut per a compartir entre els propis treballadors de l'Ajuntament, el govern tripartit el que fa és provocar el malestar. I pel que diem, n'hi ha que ser més coherent, i el tripartit, tots som vinaròs, el PSOE i Compromís, el 2016 i el 2017 criticaven i feien anuncis de lo que era la celebració del dia de Santa Rita en un dinar molt més auster que ells pròpiament i que directament ells servirien, perquè era, com ells nombraven sempre, dinaroig, que no estaven d'acord, pues bueno, enguany, el 2018, suposem que veiem que ja queda un any per a les eleccions, han canviat una vegada més de criteri, i enguany el dinar sí que era servit al restaurant. El que abans era un dinarot, ara ho entenen com a normal, però damunt creant aquest malestar dins del propi personal de l'Ajuntament, enviant correus a última hora, convocant a la gent. Al final, el que era un dia de germanor entre els propis treballadors, el que creen ells és malestar. El propi govern indicava que qui assistiria a aquest dinar oficial tindria una reducció de jornada i els que no anirien tenien que fer tota la jornada completa. En aquest dinar, evidentment, no assistien tots els funcionaris,
hi havien organitzats també altres dinars paral·lels i des del grup municipal popular, el que també vam declinar la invitació era perquè no anem a ser partíceps d'eixa doble moral que té el tripartit, eixa manera d'actuar, de dir una cosa i després fer l'altra, el que abans estava criticat, ara ells ho fan i no passa res, i el que no es pot permetir és que ells pròpiament, el govern, estigui creant problemes on mai els havia hagut i damunt sense donar la cara. Com bé els dia, el que feia 2 anys ells criticaven, ara ho fan i el que volen és que siguéssim tots partíceps, cosa que allí no ens trobaran. I seguim en la doble moral d'este tripartit que veiem estos dies, el que fa, diuen una cosa i fan una altra. I ho veiem pues, una vegada més en el panfleto, que no puc més que recordar, este panfleto que hem estat veient estos dies per la nostra ciutat i per diferents punts de l'Ajuntament i d'indrets i d'edificis municipals. Un panfleto que si ells venen com a un exercici de transparència, el que haguessin hagut de fer és editar-lo el primer dia, ja que tenen un regidor a sueldo que només se dedica a la transparència. S'han gastat mils d'euros en plataformes online, en sistemes de participació, en un besor pressupostari perquè la gent pogués veure que no han funcionat, que la gent no ho mira. En un besor pressupostari que el van donar a dit, sense cap concurs públic, i que es va quedar obsolet i que no compatible en els propis programes de l'Ajuntament. Una vegada més, això sí, pagat per tots els vinarossencs. Tenim un diariet, que és un mitjà de comunicació municipal, que paguem tots els vinarossencs. No en teníem prou, havien d'editar el panfleto del tripartit. Eixe panfleto, que al final és el de l'alcalde, el de Tots som Vinaròs, el de PSOE i el de Compromís. I lo pitjor de tot és que una vegada més falten a la veritat en el contingut. Si això és un exercici de transparència, que baixen i que ho veien, perquè més faltes a la veritat no poden existir. I ja veurem els següents números que diran. Ells mateix, el primer dia que ho van comunicar, que anaven a editar este panfleto, ens dient que seria semestral, suposo que van fer números i van veure que fins a les eleccions igual només es donava temps de fer-ne 2. Així és que en la pròpia roda de premsa, públicament, allí pues, ja es van tirar al ruedo dient que segurament seria cada 3 o 4 mesos. Això sí, que pagarem entre tots els vinarossencs. I què demostra? Què demostra este panfleto? Pues resultats per a la nostra ciutat, ni un. Ni un resultat. Ni un benefici per a la ciutat de Vinaròs. Ells són molt donats a dir que estan estudiant, que estan preparant, que estan mirant, que estan analitzant. Després de 3 anys, ningú resultat, com bé vos dia. I hem trobat molt en falta en este panfleto que apareguen les dietes que han estat cobrant i cobren els regidors d'aquest ajuntament cada vegada que se desplacen. I hem trobat a falta que ens expliquen aquests viatges que van fer a l'estranger, que es va aprovar en un plenari per unanimitat, que s'investigarien i s'informaria sobre els viatges que havien fet a l'estranger. Aquí no apareix res i tampoc s'ha convocat aquesta comissió. I els contractes, ells parlen de contractes, doncs estaria bé que tots aquests contractes, i vull recordar, perquè així ens ho feia arribar l'alcalde de Podem, que als pocs dies d'entrar al govern el que ens deia és que ell trauria tot a concurs públic, hasta el paper que es gasta, tot. Doncs miren, només cal anar a veure totes les contratacions que han fet, com el pla turístic que no s'ha posat en funcionament i que es va donar a una empresa sense concurs públic, ara el pla de ciutat s'ha donat a una empresa sense un concurs públic, el visor pressupostari que es va donar a una empresa sense concurs públic i mils de contrats en molt de valor econòmic que paguem tots els vinarossencs i que no s'ha fet per concurs públic. Com bé els dia, una doble moral de fer tot el contrari del que diuen. I ja la culminació d'este panfleto és la manera d'interpretar i d'informar dels salaris.
I el tripartit sempre es queixa que li traem els salaris que ells cobren. I sí, i és que mentre els estaran cobrant tenim tot el dret a parlar dels salaris que estan cobrant i que estan costant a tots els vinarossencs els 11 regidors que formen part del govern. I evidentment aquí ha sortit el que ells volen que surti, perquè claro, si surt tota la veritat, doncs cau el discurs que tenen este govern d'esquerres i se contradix en tot el que ells havien estat dient. I claro, no els agrada la veritat perquè va en contra de tot el que diuen. I és molt fàcil d'explicar. Aquí hi ha 5 regidors que es van aprovar, 14 pagues, seguretat social, i el que comporta també és que una vegada finalitza la legislatura tindrà dret a paro. I aquests 5 regidors en aquesta dedicació costen vora els 25.000 euros a l'any. I el senyor alcalde, que té una dedicació exclusiva en 14 pagues, que això ho omitix, que també té una seguretat social, que està cotitzant i que després també tindrà dret a paro, doncs costa al voltant dels 50.000 euros a l'any. Així és que d'aquests números que ells posen aquí, si ells presumissin, o era una premissa ineludible, el ser transparent i comunicar la veritat i que la gent estigui informada, el que han de fer és donar la informació real i tota la informació per a que la gent la tingui i després juzgarà. També trobem en falta dins d'este panfleto l'augment de la zona blava, l'augment de les places de la zona blava. Per què no s'explica el contracte que ells han tret, la pujada de l'IBI, el llevar les bonificacions als locals comercials? Per què tot això no està explicat? Que siguin transparents i que donen la cara, però clar, no els agradarà tot el que es diu. I també el retras que ens va costar a tots els vinarossencs, els 37.000 euros per retrasar-se en el pagament de la seguretat social dels treballadors de l'Ajuntament, aquí tampoc surt. I d'explicació, ni una. Com sempre, cada vegada que es perd alguna cosa, explicacions, ni una, i excuses moltes que ne troben. Evidentment, d'ells no cap. Com vols dir, tant les seues actuacions, amagar i no donar la cara davant les comunicacions de 3 sindicats de l'Ajuntament qüestionant la gestió del tripartit, el tracte que tenen de cara als treballadors, les incongruències i les contradiccions dia a dia en totes les seues accions. Ara, este panfleto de medias verdades i que arriba, evidentment, molt tard en esta legislatura. Claro, si el que volen és pagar-se la campanya i anar aprofitant que queda un any per les eleccions fent este panfleto publicitari, on sortirà sols el que ells diguen, perquè igual que el diariet, el director segueix sent el senyor alcalde, qui anava a buscar un director immediat per a ell no ser-ho, porta 3 anys sent el director, va canviar per a que no poguessin sortir certes coses al diariet, com fotos o muntatges, perquè a ell, evidentment, no li agradaven, i ara el que té és també controlar este panfleto on ens diran el que ells voldran. Doncs pues bé, com vols dir, incongruències del tripartit, fer i dir tot el contrari, amagar-se cada vegada que es diu algo, quan a ells algo no els agrada, no donen la cara, no surten a dir la veritat. I quan els partits de l'oposició, o com en este cas els sindicats, els posen la cara roja, ells s'amaguen una vegada més. Estem perdent tallers d'empleo valorats en 3 anys en 1 milió d'euros. 1 milió d'euros que no ha arribat a la ciutat de Vinaròs per a tallers d'empleo. Ara, ells fent la nota de premsa o la roda de premsa dient que els sol·licitaran i que se mos donarà, ahir sí que surten a fer-se la foto, a sortir i a vendre-mos allò que no han aconseguit. I una vegada se perd, s'amaguen. I quan els equips dels grups que estem fora de l'equip de govern els odiem i els ho critiquem, ells no donen la cara. I és que, claro, els agrada molt poc que els diguin la veritat, perquè el que es demostra és la falta de gestió, la nula gestió d'este tripartit que el que fa és endarrerir l'abans de la nostra ciutat i el que fa és anar en detriment de tots els beneficis que puguen tindre els vinarossencs. I, com vols dir, estan més preocupats
per la campanya que queda que preocupats per gestionar este municipi, que el que fa és anar cap atràs i no cap avant. Jo ja me quedo a la disposició de tots vosaltres. Gràcies.